Piràmide de l'alimentació saludable. Freqüència de consum dels grups d'aliments. La piràmide indica la freqüència en què es recomana consumir els diferents grups d'aliments. Consum diari, setmanal i ocasional. A la base es troben els aliments més bàsics, els que han de tenir més pes en l'alimentació habitual. Hortalisses, tomàquet, bròquil, Farinacis, pa, pasta, oli d'oliva, fruita seca, nous, avellanes, fruites fresques, peres, pomes, llegums, llenties, cigrons, mongetes, làctics, llet, iogurt, formatge. A mesura que es va pujant cap al vèrtex, cal anar reduint el consum. ous, Carn magra, llegums, llenties, cigrons, mongetes. peix, Al vèrtex s'hi troben els aliments de consum ocasional. Begudes ensucrades, embotits, carns greixoses, llaminadures, brioixeria, galetes, mantega. repartiu els aliments en 5 àpats diaris. 3 de principals, esmorzar, dinar i sopar. 2 de complementaris, un a mig matí i un altre a mitja tarda. Aspectes importants. Utilitzeu oli d'oliva tant per cuinar com per amanir. Beveu aigua. És la millor beguda, tant en els àpats com entre hores. Prioritzeu els aliments integrals. Pa, arròs, pasta, cereals d'esmorzar, etc. Els làctics desnatats o semidesnatats. Els llegums. La fruita seca sense sal. Nous, avellanes, ametlles, pinyons. Reduïu la sal, els sucres, els greixos d'origen animal, els aliments precuinats. Prioritzeu els aliments frescos i mínimament processats, de producció local i de temporada. I també un estil de vida actiu, amb activitats diàries com caminar o anar amb bicicleta, pujar escales, ballar, patinar, saltar a corda, fer esport. ...061. CatSalut respon. Canalsalut.gencat.cat. Agència de Salut Pública de Catalunya. Generalitat de Catalunya. Els trastorns de conducta alimentària són un problema global que afecta a milers de persones, especialment a noies entre 12 i 25 anys. Combatre'ls és una tasca llarga i difícil que, en última instància, depèn de les persones que els pateixen. Però hi ha alguna cosa que puguem fer per prevenir-los? Quina és la forma correcta de tractar-los? Tot seguit us ho expliquem. Al llarg del dia rebem milers d'impactes publicitaris que fomenten la idea d'estar prim com un requisit indispensable per ser atractiu. Però aquesta idea també la perpetuem nosaltres mateixos amb comentaris tan habituals com «estic massa grassa», «no m'agrada perquè està gras» o «faig massa panxa», entre d'altres, afectant així a gran part de la població adolescent, que és qui més pateix els trastorns de conducta alimentària, coneguts també com a TCA. Per saber-ho tot sobre com prevenir o tractar aquestes malalties, avui visitem el psiquiatre Joan Obiols. Sí, trastorns alimentaris n'hi ha molts, però els que realment considerem més importants i més comuns són l'anorèxia i la bulímia. Aquests són els dos grans eixos, un per restricció de l'alimentació i l'altre per excés d'alimentació. A vegades a la família es pot detectar com apareix aquest tipus de trastorn, sobretot l'anorèxia, per aquest rebuig de la persona afectada, això, per exemple, de compartir els àpats amb la família. I si comparteixen els àpats amb la família, a vegades veiem com manipulen molt el menjar, el tallen a trossets, a vegades intenten inclús dissimular i el llencen de la forma que poden o el donen al gosset que passa per allà. També l'anorèxica sol desenvolupar unes tàctiques així per dissimular realment aquest aprimament, fent servir ropes molt folgades. Doncs van amb xandall, van amb tipus de roba que no puguin detectar-se que estan primes. I per tant, tota aquesta conducta d'ocultar el cos ens pot també una miqueta orientar que aquí està passant alguna cosa.
hem d'acceptar el nostre cos, serà més bonic o no tan bonic, però bueno, això no és l'essencial, perquè l'essencial són altres coses i no únicament el cos. I per tant, el treball, ja dic, és bàsicament psicològic, incloent a la pacient i a la família. I també mirar, doncs, bueno, una forma de prevenir seria també que a la societat aconseguíssim també un cert canvi de xip, no, del que és l'estètica femenina en general o l'estètica de les persones. I això seria el treball bàsic que s'ha de fer en aquests casos. Avui hem après que la família té un pes fonamental tant en la prevenció com en el tractament dels trastorns de conducta alimentària, que la teràpia psicològica és la base de la recuperació i que la prevenció és cosa de tots. Salut i fins la propera. Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.